que aguanti la memòria, mantindrem les tradicions que tant pesen en la història com us pesen los collons. 500 anys documentats i el manuscrit assenyala un ball de vells mal casats i unes dames amb cigala. Llarg camí li ha tocat viure sense perdre mai l'humor. Aquest ball que te fa riure com un pet a l'ascensor. Centenars de comediants recitant poques soltades han provocat durant anys milers de calces pixades. Nosaltres vos sentim hereus d'aquesta vostra profana, per això se'n fotem de Reus i mos caguem en qui mana. Si et fem riure, collonó, perquè el que riu s'allibera. Però si creus que som uns bruts, així et rebenti l'ullera. Segueix l'exemple i els bons consells del ball de dames i vells. El ball de dames i vells. Ai! Ai! Ai, l'artrosi. Ai, l'artrosi. Ai, el lumbago. Ai... Mare de Déu del remei! Vos que sou bona advocada, a veure si ens arregleu tota aquesta merderada. Beneïda Santa Tecla, jo us demano de tot cor que feu que el Senyor ens divorci i ens tregui la mala sort. Santa Tecla, això no és viure! Santa Tecla, això ja és massa! Però qui collons crida tant? Algú me vol dir què passa? Ai, quina alegria em doneu, sou la patrona local. Fa 500 anys que us espero. Santa Tecla? No, fill meu, si l'han tret del santoral perquè li han fotut un ero. Soc la verge del remei i a mi el que em dius me la pela. Si no se t'entén de res, com aquell que feia gestos a l'enterro del Mandela. Aquesta santa que dius, sabeu que l'han despatxada, perquè al pressupost del cel li han fotut estisorada. Amb el seu braç incorrupte ha trobat feina d'artista. Treballa al Circ del Soleil i fa de malabarista. Ah, collons, doncs me sap greu. Al cel ja no hi cap ni Déu. I de feina no n'hi ha per a tota aquesta colla. A més, hi ha molt de sant que s'està tocant la polla. Però més malament s'ho passa una santa, si s'aguta. Sabeu que pel nom que té no la volen ni de puta. Queda clar! Au va, marxeu! Ves a la merda, fill meu. Atenció, tarragonins! Pareu ben bé les orelles i coneixereu l'infern d'aquestes 4 parelles. Si mai no ens heu sentit bé, doncs enguany ja ho hem resolt. Per això hem muntat aquest pollo a dintre del Metropol. És que al Teatre de Tarragona hi havia els del Banc de Sang. Hi vau anar? Era una ganga, te la xupaven de franc. Hosti, quin any que han passat! La crisi ja s'ha acabat i tot va a la mar de bé. Sobretot si estàs forrat o milites al PP. Diuen que ha passat de moda el pedra, paper, tisora. Però se'ns passen per la pedra, el PP encara governa i amb retalls no hi ha millores. Aquest pas haurem de fer com la CUP i anar per fenya. Si ets un banquer o un mafiós, jo te llanço una espardenya. Diuen que un s'ha jubilat. El Juan Carlos, que ha abdicat. Hora es que la corona se adapta a los tiempos nuevos. Que se la quede Felipe y se la cuelguen los huevos. Ai.
Vau veure la cerimònia? Ai, la mare que els va parir. Tan militar, tanta Espanya, que me vaig acollonir. Però no tot és dolent. Hi ha alguna bona notícia. No sentiu com fa xup-xup el xutxet de la Letícia? Aquí també ens bull la sang. I els vells tenim certa urgència. Que per Sant Jordi tindrem rosa, llibre... independència. Ai! Descanseu a les butaques. Si ens feu fotos, molt millor. Apugeu el so dels mòbils, que ja s'aixeca el taló. Si a mitja obra teniu set o us agafessin pixeres, al bar, el Pau i el Guillem també fan de pajilleres, m'entens? I 10.000 gràcies us dono a tothom generalment, que perdoneu nostres faltes si per cas en res faltem. Toca! Per on? Un moment, per on? No corris, que el Jaio no ho ha dit tot. Li ha faltat escopir terra, fotre's un cuesco i un rot. Això que veureu a l'Ego... A l'Ego, pels forasters, vol dir aviat. Apa, segueix. Això que veureu a l'Ego és un viatge en el temps. Viureu des de les grandeses fins la ronya i els fems. 500 anys són un munt d'anys, però aquest ball encara aguanta. I això, que és molt més antic que el circ de Setmana Santa. Enguany s'han tornat uns pejos i no sortim al carrer. Qui vulgui veure'ns de gratis, que es foti fins l'any que ve. Sense més dilatació, Cordeu-se lo cinturón disfruteu de la funció i xaleu com a cabrons. Ara sí, toca, per on? Anys després que Tòfol Colom hagués descobert Amèrica, me vaig trobar aquesta histèrica a un puticlub del Nou Món. M'havien parlat de l'or
de l'altra banda del xarco i sense pensar m'hi embarco per anar a buscar el meu tresor. I en comptes de perles fines i de lingots d'or i plata, enmig d'un mar de petxines, vaig descobrir la patata. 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 Te'n vas endur sense pagar un ral, Ai, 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 ai. parlant-me d'estima eterna. Però tu encara eres medieval i jo índia postmoderna. Coi, quin gran invent hem descobert, una patata pudent, figa la millor amiga per al pardal, si tu em fastigues. Oh! Coi, quin gran invent hem descobert, una patata pudent, figa la millor amiga per al pardal, si tu em fastigues. Oh! En arribar a Tarragona, desembarcant pel Serrallo, i em vas tocar tant la xona, que més d'un cony és un callo. Les dones de la part alta primer me tracten d'idiota, i quan m'arranques les calces me diuen la capipota. I en comptes de perles fines i de lingots d'or i plata, enmig d'un mar de petxines, vaig descobrir la patata. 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 Ai, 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 ai. Moderna. Ai, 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 ai. Quin gran invent hem descobert, una patata pudent, figa la millor amiga per al pardal, si tu em fastigues. Au! Coi, quin gran invent hem descobert, una patata pudent, figa la millor amiga per al pardal, si tu em fastigues. Obre els llavis i de biaix te'ls menjaré. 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 I anant a buscar fortuna, vaig salpar de Palos, Huelva. Però a Colòmbia amb la farlopa, me vaig perdre per la selva. I d'entre totes les bèsties que me vaig trobar al Brasil, una cosa no tinc clara.
si aquesta espècie tan rara és una mona o un mandril. És clavada la Shakira. Remena el cul com ningú. I la tita se m'estira quan me canta el boig per tu. Soc la perra humida estic. Doncs sí, senyor. Soc molt mona. I els fets que et diré ho delaten. Passejant per Tarragona, un xic me va llançar un plàtan. Molt guapo, amb el cap rapat i acompanyat d'una colla. Per això, en agraïment, los hi vaig menjar la polla. Que no ho veus que era un racista que te va enganxar fent pi? Oh! Si té la figa més negra que el petroli del prestix. Com que té més pèl que un osso, quan vull entrar al seu xutxet, m'obro pas amb un matxet com si entrés al Mato Grosso. Del prestix, qui se'n recorda en el 10è aniversari? Si han callat hasta els gallecs que el PP els ha tornat secs a base de talonari. Els delictes de veritat al PP no els fot ni multa, que han estat molt preocupats en rebentar la consulta. És que hi ha molta tensió. Tampoc no han trobat l'autor que va fer aquell atemptat allà al pi de les Tres Branques. Tu vols veure una tensió? Ai. Que te puc posar al forat, Ai. que tens enmig de les anques? Ai. Mira'm aquí, mira'm aquí! No! No! Que estic plena de gas. I amb aquells tubo tan gros puc rebentar pel detràs i esquitxar els de Vinaròs. Eres llum del meu mirar i de les meves pupil·les. Si hasta jo et vaig regalar una bicicleta pila. Comeme la concha, loco! Ara vaig a veure el batlle per dir-li com m'humilies i veuràs com te fot fora amb la llei d'estrangeries. Què batlle ni cocho quartos? D'alcalde aquí no en teniu, que aquí mana és l'arcabisbe, ves tu, qui és més primitiu. Truquen. Està baixant l'arcabisbe! Vinga, tothom de ginolls. Però si és l'escolanet! Ah, collons. Va, tothom dret. Ara sí, sa eminència! Vinga, a fer la reverència. No, home, no, que és el vicari. Vinga, tots drets, quin calvari. Ningú no es mogui d'on era. L'arcabisbe ve al darrere. Doncs ja ens podem aixecar, que ell és el bisbe auxiliar. Perquè t'hi casava ruc, ara fes-te la punyeta. No és pas que no t'ho hagués dit, que aquesta cagava dreta. Can de morajar, can de morajar, can de morajar, no puedo. Vinga, el professor. Va, toma el professor. Anem. Si les índies caguen dretes, mastegant fulles de coca,
és per fer la caca estreta perquè us càpiga la boca. Ai, pobra criatura. Au! Ja has pelat l'arquebisbe! I ara què? Em vols pelar a mi? No! Que quan te la pelo no em trec l'olor de pipí. Saps què t'he dit? A què? Fot el camp! A on? Al Francolí, a una barraca. Jo ja em pillaré la guarra que he vist en aquella butaca. Baby, give it to me. Te voy a meter de tomen en miedo. Ai, nena, respira fondo, que tot ell fa olor de caca. Toca, per on? l'Espanya de Felip III. Expulsen moriscos a base de bé. Ara diuen que sóc foraster, com una carxofa en un ametller. Mai casat amb una cristiana perquè m'arreglin els papers. Pensava que era més marrana i no em vol fer res de res. A l'Espanya de Felip III ha expulsat moriscos a base de bé. Jo vaig renunciar a la meva fe. Va dir que tenia un gran xamaler. Jo era una beata blanca del convent d'allà al Pallol. Vaig voler tastar una flauta i me vaig trobar un flabiol. Para-la, xurrupa mala. Que xupi la tita, l'imam de la mesquita, menja'm la petxina halal. No que és de gorrina i per mi és pecat mortal. Para-la, xurrupa mala. Que xupi la tita, l'imam de la mesquita, menja'm la petxina halal. No que és de gorrina i per mi és pecat mortal. Ai, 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 ai. Ai.
para-la, xurrupa-me-la. Que xupi la tita, l'imam de la mesquita, menja'm la petxina halal. No que és de gorrina i per mi és pecat mortal. Para-la, xurrupa-me-la. Que xupi la tita, l'imam de la mesquita, menja'm la petxina halal. No que és de gorrina i per mi és pecat mortal. Ai, de mi que estic fotut. I tant. Ai, ja sóc vell i estic fet caldo. Però tinc los pectorals com lo Cristiano Ronaldo. Oh, igual, igual. Me farà esperar ximplet. Aquesta cristiana casta s'ha polit tota la pasta i a mi m'ha deixat nuet. He hagut d'hipotecar babutxes i calçotets. A què dius? Si sóc més pobre que la Sáenz Santa Maria, no he cobrat un sobre amb la meva puta via. Tot allò que m'he engullit, ja fos l'efa de la tita o bé sucs de la pepita, ha sigut en diferit. En diferit. A l'hora d'anar a triar-la, allò com qui tria un furbi, Oh, la volia ben marrana i no puc fer ni que em masturbi. La vaig escollir zorrilla per follar així i al revés, però aquest Àngel Putilla és més cast que Doña Inés. potser sí que semblo monja, com la Teresa de Jesús, però si m'hi ve per lo perrús, suquejo com una esponja. Liquidem el nostre vincle. Hem d'acabar amb aquesta farsa. No ho veus que és final de cicle? Fins i tot els vells del Barça han fugit de l'hemicicle? Jo reconec que ets molt mona, però ho va dir l'Àreas Cañete. Tu només ets una dona. Oh, I el que no seria correcte és que la meva persona abusés de l'intel·lecte. Com a molt podem debatre que jo t'adongui pel recte. ai, pobret, Llijón. Bueno, ell té ascendència de moro i vaig pensar en gran falera que tindria els ous d'un toro i cigala sandunguera. Però li vaig treure els bombatxos i s'ha desinflat la trampera, tal com li va passar al nàstic a jugar amb el llagostera. Riu, riu, que no saps el drama que arrossego de petit. Mos van fer fora de casa los soldats a mitjanit. Ma mare, pobreta, mora. Mora de la morania? No, no, sa mare del susto. Oh, Ella, mon avi, matia. En acabat va menjar germana i com si fos un malefici s'enfila cap a Siurana i es llança pel precipici. ai, el salt de la reina mora. Mora, mora, al final mora. Jo, que me'n vaig a Melilla per començar-ho tot de nou, però els guàrdies mos llancen boles i una la paro amb los ous. Oh, Després, dalt d'una pastera, volia anar a Lampedusa, però és que anava tan plena de negres i moros mussa que me va agafar gangrena dels ronyons a la pelussa. per què putat, com mai no havia vomitat. Què m'ha passat, què m'ha passat? Serà per algú que he menjat. Veus com t'has emocionat? I una merda, Gamarús. És per l'angúnia que em fas. Si per no veure't la cara només vull fer-ho pel detrás. I si així tot quedés prenyada, a tu te deixo difunt. I al Gallardón, l'exministre, va i li avorto al damunt.
Fem un pacte, com los yanquis han fet amb los de l'Iran. Va. Abaixem tots dos les armes, però tu segueix xarrupant. Oi, no! Tinc una altra idea, mira. Dóna'm les claus del teu buga i com l'Esperanza Aguirre t'atropello i a la fuga. Cabron! Toca, Peron! Muralles, muralles de Tarragona, Centurión de los romanos. Ja fa un any que estic fregant la caca dels calçotets que van deixar aquí penjant aquests 4 miquelets. No sé de què cony me parles. Aquests 4 soldats, defensant l'arxiduc Carles, van fugir corrents cagats fa un any a Torredembarra i ara estan aquí amagats. No fotis, cony, quina barra. No, de barra n'estan faltats. Si els hi rento perquè em xinguin i em follin els 4 alhora. Però per molt que s'hi entretinguin, no acaben de tocar vora. No. Com ha d'estar satisfeta? Si té el forat així enorme. Li foto dins l'escopeta, les botes i l'uniforme. Oh, va parar. Ella ensenya el floricol i burda com una gossa. Com l'exèrcit espanyol amb els tancs de Saragossa. Soc com la maja desnuda. Igual. M'agrada ensenyar el potorro. Potser sí que sóc peluda i que xisclo quan m'acorro, però també sóc molt fineta. M'agrada Vivaldi, Goya... I arrembata una bragueta per menjar una bona polla. Això també. Au, dones, aneu a la porra, que no ens vau ajudar gens. Si van fugir de la torre com regidors convergents. Va. Mos va faltar munició i menjar per la batalla. El que us va faltar és collons que no vau donar la talla. I tu encara amb l'uniforme. T'hauria de fer vergonya. Ui, no me'l trauré ni de conya. No saps el que lligo. Ei, Ui, papa. dius que lligues per les nenes que fa poc t'han denunciat? Enfilat de la muralla, amb el pantaló baixat, li cridava la canalla. Això sí que és un soldat. Home, home. Un soldat? És un sargento. És el capità d'Itola. Vine aquí, que te'l presento i li fas una manola. Ja n'hi ha prou d'aguantar el mascle, que ens oprimeix i ens insulta. Però si som molt democràtics. Us farem una consulta. Vinga. Us voleu quedar en estat? Espera. I en el cas afirmatiu, sedicem el cony petat? Doncs jo dic que no i que sí. Vale. Jo voto tercera via. Sí, que ens la fotin pel cul. No, si no és per la xurivia se poden dir que és vot nul. És vot nul. ¡Cállese ya, mujerzuela! ¡Atención, que este señor representa la zarzuela! Uy, Yo soy el corregidor. uy, ¿y qué quiere corregir? No habrán visto Miquelets. Uy, no sé qué quiere decir. Millor pregunti-li a aquests. Jo és que me tengo que ir a hacer sopa de galets. Nenes, anem. ¡Hey, vosotros, transeúntes! Deja, no la apuntes. Debe tener una tara. Chica, dígasle don Sus. Pues, mi nombre es Concepción. Me llaman Conchita Wurst. ¡La cantante de Eurovisión! ¿A qué? Ya han llegado los Borbones a conquistar Barcelona. Son corruptos y ladrones. Lo mejor de la corona.
De fachada para afuera son campechanos, modernos. Pero vaya hijos de puta de los pies hasta los cuernos. Doncs ja posarem banderes i a celebrar la fortuna. Ni señeras ni estelada, lo ha dicho Llanos de Luna. Una bandera española y con el águila y todo. De pensarlo, la titola se nos pone de aquel modo, Com que el nou rei li va al mam, també traurem la mistela. No me hables en catalán, que es peor que la viruela. Se tiene que erradicar, empezando por la escuela. És claro, home, sí. Con Felipe el nuevo rey y el cabrón de Ignazi o Huert, no habrá catalán por ley. No me digas tú, qué fuerte. Cerraremos TV3. La tele no está inventada. Tampoco existe el Chartres y probarás la mamada cachonda. Que ya lo ha entendido, pero es que sabeu que no escucha porque té sucio el oído. Sí, oído. Pues venga, va, pa' la ducha, como dijo el del PP. Pa' la ducha, que apestáis a chimpancé. Vamos. A ver, adiós. Ha sortit en una crònica que ha arribat una bactèria que es diu la pesta borbònica, que es veu que és cosa sèria. Oh, són los Borbons, ignoranta, que ja són a Barcelona. I a mi què? Això no m'espanta. A mi me sua la xona. És ella. Ves. Els Borbons han arribat a Barcelona i a mi me sua la xona, Els Borbons han arribat a Barcelona i a mi me sua la xona. Heu de preparar avituallament i municions i animar els soldats acariciant-los els collons. La nostra única guerra és a favor de la petxina, sigui catalana, castellana o de la Xina. De la Xina, imperial. Menja'm el litxí, 3 delícies, i amb per cull per totes les milícies. Els Borbons han arribat a Barcelona i a mi me sua la xona, Els Borbons han arribat a Barcelona i a mi me sua la xona. Heu de fer costat als vostres homes a la guerra, són soldats que lluiten per defensar aquesta terra. Els homes tant se val si sou borbons o bé ostracistes, sigueu botiflers o bé maulets, sou tots masclistes. No podem fer de criades ni amb les tropes aliades. Després vamos a portar una gloria i nosaltres no sortim als llibres d'història. I potser d'aquí 3 segles no serem els sense femes i ens proclamarem la independència. Sí, de pobles castellans i catalans i valencians i andorrans I tibetans i tulipans. I de Florència. La Madalena. Els Borbons han arribat a Barcelona i a mi me sua la xona, Els Borbons han arribat a Barcelona i a mi me sua la xona.
Mireu-se la meva dama, quina llufa s'ha fotut. De tan pudenta que n'era, m'ha fet perdre la salut. Així t'ofeguis, banyut! Toca, per on? Mireu-se la meva dama, va tan contenta i cofoia perquè s'ha emblanquit la cara amb lo que em surt de la polla. Ves, fai cara de malalta de tant de veure Cinzano. Per amorrar-me el piló, trago com l'Ortega Cano. Se passa el dia bevent, és borratxa de litrona. Si hasta li van fer 2 rutes de tapes de Tarragona, anava de Bart en Bart i ensenyava la mamella. D'una li rajava Moritz i en canvi de l'altra Estrella. Va de senyoret francès. Ai, sí. No li sentiu la ferum? Ara, en lloc d'entrar a la dutxa, se posa el meu perfum. Però perquè no se l'acabi, jo el torno a omplir de pixum. Mala dona, desgraciada! Fotre el camp d'aquest país. Atendré assumptes d'estat anant amb l'AVE a París per obrir unes quantes rutes. Amb els polítics de putes. Cago en Déu en el franceset que juga a les invasions. Ves, no vagi a avisar el Putin perquè et rebregui els collons. Què dius? Ves que no et senti. La Unió té el cul apretat. Si aquest tio s'acabreja, fa d'Europa el seu estat. Putin! De la crisi de Crimea que vol tothom als seus peus. Té més aires de grandesa que aquells que viuen a Reus. És que de pensar-ho... Tu i els teus amics polítics aneu jugant amb los pobles, però quan tot faci un gran pet, us cremarem amb los mobles. Ai, collons, de veritat? I més o menys quan serà? És per estar preparat. Tu fes broma, desgraciat. Ja estem fins al cony de lladres i se'ns inflen los mugrons dels Pujols, que són uns màfies i uns mentiders de collons. Tanta hòstia catalanista del Jordi fotent la traca i quan deia Catalunya era la seva butxaca. La butxaca no es toca, la butxaca no es toca. Mentrestant, la pobra gent amb el viure a la cloaca. Ves tu, pobra ànima pia. Però si te passes el dia amb la llibreta a la caixa i quan més vol que l'ingressi, la borsa dels ous més baixa. Te privatitzo la xona com a la plaça de Braus. Qui vulgui fotre la polla, que em demani abans les claus. T'aguanto el perfum francès i els gestos afeminats. Jo? Passi que em diguis Mimi. Passi dinar amb aquest penjat. Però no tolero que fotis a ma mare de soldat. Descansi, sogra. Tendi! Rondejam, cambrer, plier, remplier, rembament, i un xartre, s'il vous plaît. Mita l'ell que refinat. Mama, va, si ets un pagès, que amb la guerra t'has forrat. Tu de francès, res de res. Que no sóc francès? No. Que no sóc francès? Jo ho porto a dins. No, jo no em vull amagar. Soc francès com Voltaire
d'ell he après el seu bon savoir-faire. I a més del teu cul, els gavatxos han patat Tarragona. La ciutat està potes amunt i tinc runes de la xona. Calla i escolta'm bé, soc ciutadà il·lustrat, ben llegit i ensenyat, i amb el cul rasurat, i amb el cul rasurat. Els més nobles d'aquí, als peus de Napoleó, portarem la ciutat a punta de canó. No. Alonzi! Dius que ets molt il·lustrat, però ets més burro que abans, que només t'has venut per un pack de croissants, per un pack de croissants. Me cago en cony! Vine cap aquí! Ja veuràs com t'enganxi! Mira els nostres veïns, Reus va dir Vive la France, i de tant de xupar va sortir el menjar blanc. Jo ho porto a dins. No, jo no em vull amagar. Soc francès, com Voltaire, d'ell he après el seu bon savoir-faire. I a més del teu cul, els gavatxos han patat Tarragona. La ciutat està fotuda i ensorruna fins de dins de la xona. Cagla bonic! Ui! Ai, me cago en cony! Deuen ser els convidats. Mama, tregui les begudes. No te les has acabat? Tranquil·la que puc pagar-les, tu ho has dit, estic forrat. Dius que guanyes i ets molt ric. Per què encara m'has de pagar les 7 pessetes i mitja del dia que et vaig casar? Mossèn, no és perquè no ho vulgui ni que tingui molta barra, però és que m'he enganxat los dits amb lo de Torre d'Embarra. Ai, mossèn, no se l'escolti, que té molt ple el moneder. Diu que va dit els impostos d'enguany i de l'any que ve. Només he seguit los passos de Montserrat Cavaller. Bueno, i dels Pujol també. Aquesta gent farandolera només fan que defraudar. La Torroja, Neymar, Messi, on t'anirem a parar? Com que no pagueu impostos, vos, mossèn, no defraudeu. Mira. Però si us donen diner negre, la mà bé que la pareu. I sobretot vos, Pujol, que us agraden més los quartos que amb ella un glob d'alcohol. No que si paguem declara que aqueix matrimoni és nul? Nul! Doncs tu deix de fer l'idiota. Posa't com el Pedro J, que et fotré patada al cul. Ai, toca, per on? Mossèn, què és aquesta urgència? Que no es queda a fer el vermut? He fet aigua de València. Vaig atendre un moribund. Potser em des algú d'herència. Adéu-siau. Eminència. Ho veus? Són els convidats. Amaguem tot lo francès. Tu despenja el general, que jo m'acabo el xartrès. Mama! Hola, passeu. La xata. Benvinguts
a la nostra residència. Vinga, va, qui vol vermut? Jo he fet aigua de València. Doncs jo la tastaré, que vull perdre la consciència. I aquests forats que hi havia? Molt de pèl per depilar. Ah, a la paret! La bandera Santa Tecla que els francesos van robar. Jo crec que el 2000 i pico la podrem recuperar. I segur que es muntarà un gran festival francès, semblant al Tàrraco Viva, però de més interès. Au, va, no seran tan rancis. Jo espero un futur més foll, que l'únic francès que es parli sigui el que es fa de genolls. Ai, tristesa de mi. Que m'estic posant pilona. Ai, la tòfola. Són les 3. Si és un infart, per Joan 23 ja està. Posem-la damunt la taula, intentem-la reanimar. Cisqueta, treu-li les calces perquè pugui respirar. Ara ja estareu contents del dany que mos heu causat. Algun dia aquest martiri haurà de ser recordat. Cisquera, tu! Va! Bellugat! No et quedis aquí plantat! Que no ho veus, que està drogada? Freta. Li cal rehabilitació. Mira la Belén Esteban. La va fer i està millor. Ai, nena. Oh, però s'ha inflat, això sí. A la bàscula no hi puja, perquè amb tant medicament s'ha engreixat com una truja. Ai, que fuerte, que fuerte, que fuerte. Que fuerte, eh? A qui li importa l'Esteban? A 4 jaios malalts! Xiques, que aquesta té el mono, portem-la a la Monegal. Corre. Engega la sirena. Més fort, tòfola, que no se sent, cony! Vinga! Això! Aneu a la privada! Com que paga el carcamal! Me cago en si aquest sóc jo! Porteu-la a Joan 23! O millor, al veterinari! O algun restaurant xinès! Amics, això és un calvari. O pelem aquests putots o ens fem d'un club de cannabis abans que no els tanquin tots. Són totes una desgràcia. Tant de bo haguéssim pujat en aquell avió de Malàcia que mai més no l'han trobat. O a l'altre, el bombardejat. Anem a Riu Clar, que us convido a prendre unes Coca-Coles. Que un bar que hi ha pel polígon, les cambreres van amb boles. Fotem el Camp Nou 4, anem-se'n cap a Istanbul, que Turquia està de moda i diuen que et donen pau. Què? Cuscús. De deixar les dones soles, això sí que no ho faré. Ves quin guany hi trobaríem. Deixa casa i anar a lloguer. Per arreglar aquest conflicte, com més aviat, molt millor. Tu, que ta mare era monja, vés a parlar amb el rector. Tranquils, que tinc influències entre els cercles clericals, perquè pixo aigua beneita i cago ciris pasquals. Toca, per on? Un ciri? Pixo directament? Déu vos guard, senyor arquebisbe. Que tindria la bondat? On vas encara amb perruca? Sembles del segle passat. Jo li volia explicar... Oi que tu eres mestre d'obres? Sí. Doncs tu i hem de negociar.
Saps la casa de l'Ardiaca davant de la catedral? Sí. Doncs allà pensava fotre-hi una fonda, un hostal. Una cosa senzilleta. Què collons, monumental? Per turistes milionaris! Però que les obres no durin més del just i el necessari. Tranquil, només falta el permís de l'Ajuntament i el donen bastant de pressa, entre un mes, un any o 100. Explica'm, a què venies? Per comptar-li les pendències d'unes dones sufragistes. Que només fan sufragits. Que no, mossèn, feministes. Diuen que entre homes i dones tot hauria de ser igual, des de cuidar la canalla fins a buidar l'orinal. Va, home, va. Volen votar com fem naltros, volen manar i dirigir, tenir un sou per guanyar quartos i hasta volen conduir. Conduir? Jo ja us ho deia, que no aprenguin a llegir, que com més analfabetes, més dispostes a obeir. Però que seguin al volant, això se'ls ha d'impedir. I si es queden en estat, prenyeu-les ràpidament. La pàtria espera soldats i l'església enterraments. No es volen ni obrir de potes. Així s'han tornat idiotes. Jo amb vos vindré no sé on, que ja me direu qui són. Vingui amb mi, senyor rector, que això darrere el taló. Aquí estan les que busquem. No que semblen del turó? Doncs són de col·legi públic, per això fan tanta pudor. Prou! Aquí és on comença tot, barrejant a la canalla. I en acabat no saps quin tries perquè t'acabi la palla. L'ensenyança separada, cada sexe al seu cantó. I la rigau espaterrada anar esquitxant la subvenció. Tot el que diu aquest vell és mentida i no m'ho callo. Si hasta els hi ha promès local en aquells xiquets del Serrallo. Si els he deixat un tinglado que costa un ull de la cara. Si és que has fotut la pota, perquè ara estan de puta mare. No és mentida si us dic d'ella que entre la suor i el greix del camall de les calcetes li surt carpaccio de peix. És veritat. Ja n'hi ha prou de virulència, que això sembla Barcelona, els ocupes de Can Vies i els turistes de Litrona. Heu d'aprendre a ser submisses i vosaltres més resignats. Vinga, pagueu-me 100 misses que us perdonaré els pecats. Esquitxeu, no sigueu rates! No hi ha res que agradi més a un arquebisbe de l'Opus que el martiri i els calés. Aquí està! Bé, sou tots massa tolerants amb aquest jaio ploramiques. Fóssiu russos o africans seríeu morts, per mariques. Jo ja sé que hi ha una febre que us està afectant a tots. La febre de fer cursillos de zumba i de l'Indy Hops. I això us porta a la barbària i a fer la revolució. Ai, com enyoro aquells segles de la Santa Inquisició. Mira el Carquinyoli. Xuba, xuba, mai més me deixos anar. Xuba, xuba, guaperes, fes-m'ho pagar. 1, 2, 3, passin, passin i vegin, dames i cavallers, autèntics condemnats per la Santa Inquisició. Autèntics reus acabats d'arribar de Reus. Antigament teníem unes normes per arrencar d'arrel la flor del mal. S'encadenava el pres a les masmorres per rebre una tortura personal. Mos encadenaven a les masmorres. Xubidubidubiduba. Eren uns patiments com fets a mida per mestres del martiri artesanal. Però tot això ha passat de millor vida que s'ho ha endut la revolució industrial. Ràpid, ràpid, tot va ràpid, ja no es fa res al detall. No hi ha temps, tot és molt ràpid, s'ha d'incrementar el treball. Corre, corre, no t'aturis, que la fàbrica en vol més.
a la indústria i a la guerra, tot s'hi val si és pel progrés. Heu de fer tancs dirigibles, submarins i cuirassats, les dones a la cadena i els homes a fer els soldats. Però és que entre tanta guerra i tanta industrialització, jo enyoro aquella santa inquisició. No fan el mateix mal unes tenalles que una descarregada de metralla. No crema tant el cos a la foguera com quan el foc t'atrapa a la trinxera. No esgarra tant el potre de tortura que una explosió de bomba a la cintura. Ni et deixa pas tan sec un calabós com la cuissó que fa el gas verinós. Teniu raó, jo temia la revolució industrial, perquè creia que es perdria la tortura manual. Però la guerra d'un impacte se'n poden carregar un munt, quan nosaltres a les masmorres els pelàvem d'un en un. M'apunto a la vostra causa i vull cridar-ho ben alt. Visca la guerra, visca el capital, visca Santa Tecla, visca Santa Tecla i la Inquisició industrial. Són temps moderns i la guerra arracona el vell estil. Per això vull contribuir-hi amb un gest modest i humil. No aniré més en carrossa, aniré en el ferrocarril. No, mossèn, si no funciona, que es veu que han fotut el fil. És l'excusa de la Renfe per no tornar-nos als calés. Diuen que no és culpa seva i ens fan Botifarra Express. Oh, doncs embarco de vapor des del moll de Tarragona. Ai, mossèn, si aquesta zona ja no és propietat del poble. És d'un moro del Qatar que el va guanyar el monopoli. Ja passa de taca d'oli! Fa uns anys us vam expulsar i ara ens compren en petroli. Doncs això s'ha d'acabar. I pel que depèn de mi, ans que compri un catarí, Port, Serrallo i més enllà, abans hi haurà al Vaticà un Santo Padre argentí. I ara vaig a denunciar-vos no perquè em doni la gana, sinó perquè el clero sempre està al costat del que mana. Toca, per on? Senyor alcalde. Déu vos guard, mossèn Pujol. Feu cara de satisfet. És per aquell Papa Paco, que el cabron ho fa ben fet. Sí. L'home va de reformista, i com que és un actor bo, tot el món creu que és molt progre i és més carcamal que jo. Pel que vinc li explicaré. Hi ha uns vells que es fan la punyeta. Tranquil, són del PSC, que som el partit veleta. La república o el rei? Consulta o Constitució? La veu del poble o la llei? Cobrem les dietes o no?
les dietes cobra-les sempre. Ara bé, amb l'ambigüetat esteu perdent més votants que fidels a la cristiandat. Mossèn seguirà el consell del nostre líder, l'Iceta. Amb la mà dreta el martell i amb l'esquerra la plometa. Ui! Pensa que et poden retreure qualsevol pífia d'aquí. No hi ha res a Tarragona que mos faci avergonyir. Ah, collons, mira, això sí. Això sí. Aquests són els que busquem, que potser en coneix algun. No conec pas a ningú. Senyor Batlle! A callar! Me cago un cony. Cada any feu igual per festes i surto a la professó entre xiulets i protestes. I a tu te faré la pell. I per ser tan negativa, te muntaré un festival que es dirà Tarranco Viva. Fuera, fuera! I a tu et llançaré les fieres que tinc a l'amfiteatre. La Camacho, la Rivera i uns regidors, 3 o 4. Va, tots. No ho veieu que estem de moda? Som un plató collonut? Se roden pel·lis, anuncis, curtmetratges d'1 minut. Si al Tarragona Film Office no parem de fer rebuts, i amb l'Escan i el Cines i el Mo, Tarragona és Hollywood. Si hem d'anar fins a l'Eroski, quasi que em quedo a caseta. Miro un programa Atac 12 i me faig una panyeta. Com que això no ho puc cobrar, fes. M'importa una fava. Tret que et vulguis aparcar els dits a la xona blava. Parlem-ne. Pep Fèlix, d'aquest xumino jo sóc l'únic abonat. Preocupa't dels 9 milions que ens costa acabar el mercat. Si quan s'inauguri tu ja estaràs enterrat. Imbècil. Després abaixeu impostos a la màfia dels casinos. Què us han promès? 4 putes perquè us mengin los papinos? No volíeu llocs de treball i acabar amb l'atur continu? Doncs aneu lubricant el tall, tant del cul com del xumino. No vas voler donar el cens a la Generalitat per poder fer la consulta i aquí alcalde l'has cagat. Però si ja he rectificat. Ara te fotré una multa per retreure'm el passat. Va. El passat, sempre el passat. En aquest cony de ciutat només recreem la història. Però lo del centre d'art s'ha perdut en la memòria. No us queixeu que us he canviat la concejal de cultura. L'ambient ja no està encrespoat. Ara tot és floriatura. Ara fa xistes. L'he entès, no? Sí, l'he entès. Ara fa xistes. Fa 7 anys que al Banc d'Espanya les rates fan i desfan. L'haguessis llogat, alcalde, i no s'estaria enronant. Llogar, el dius? Tots són problemes. Val més buit que amb qualsevol. Així tenim diversos pisos, com els d'aquí al Metropol. I el ciment d'allà al Miracle, les runes la Sabinosa i allí el fortí de la Reina. Per què no calles, merdosa? Per merdós l'aparcament, que mos costa un dineral. Havia de ser intel·ligent i ha acabat sent subnormal. Amb tu. Què? D'això n'ets corresponsable, perquè ho vas firmar també. Cony, mossèn, foti'm un cable. Un clatellot te fotré! La Mora vol fotre el camp com ja van fer els canongins, i Sant Salvador està igual. Des que tu ets al consistori van marxant tarragonins, i mos queda un territori que ja semblem palestins. Us esteu equivocant. Jo no sóc com em pinteu. No, què va? La policia us ordena que calleu i m'escolteu. Ui! Soc diplomàtic, l'alcalde que mai no es mulla. Gens maniàtic, avui surto carnestoltes i demà amb la cucurulla. Penso en mesura, perquè és clar, si penso massa el PSC em pica la cresta. Això m'assegura que estic ben posicionat i se'n fot tota la resta. Qui no té boca, que el sabeu no s'equivoca. Qui no té boca, que el sabeu no s'equivoca. Per això sóc diplomàtic, per això sóc tan estàtic, no sóc crític, no sóc dràstic i a ningú li faig un fàstic i així menjo del pastís de la política. Tant se val l'opinió crítica, tant se val el partit crit, que ja vol dir parir.
cara bonica, per això vau escollir-me, perquè tinc molt sex appeal. I no importa gens ni mica que no pensi per mi sol i que tot jo pengi d'un fil. Soc l'alcalde més elàstic, per això soc tan fantàstic. Porto pantalons i calces, soc l'Obama dels alcaldes. Reso al bar i a la capella, i en resum, soc un titella. Titella. Qui no té boca, que el sabeu no s'equivoca. Qui no té boca, que el sabeu no s'equivoca. Impossible que la pifi s'hi ha escollit tancar la boca per seguir sent escollit. Titella. A la part alta hi ha wifi i a l'Ajuntament un cable que em connecta amb el partit. Jo no sóc com l'Àngel Ros, que més que Àngel és diable. Jo sóc vell, sóc analògic i el que em va esmenar pel cable. Per això és lògic que quan parlo a mitges tintes diguin tots que s'empatolla. Oh, però jo penso per dins, estimats tarragonins, que si amb tot seguiu votant-me ja em podeu menjar la polla. Per això és lògic que quan parlo a mitges tintes diguin tots que s'empatolla. Oh, però jo penso per dins, estimats tarragonins, que si amb tot seguiu votant-me ja em podeu menjar la polla. Tant se val l'opinió crítica, tant se val el partit gris, Ferit ja vol dir ferit. Tant se val l'opinió crítica, tant se val el partit gris, Ferit ja vol dir ferit. Feliç. Toca per on? Hombre. Vaya Station, qué ilusión. ¿Qué tal estás, maricón? Pues aunque pasen los años estoy hecho un chavalín. Tengo la polla tan tiesa como la momia de Prim. Venga, Blasquez, ponte firmes que estás molt dicharachero. La Guardia Civil en pleno sus órdenes, ballesteros. Tienes que arrestarte a un grupo de radicales extremos, de Esquerra Republicana, de las CUP y de Podemos. Lo haremos como los Mossos. Tú empiezas con el reparto y si alguno va y la palma, decimos que es un infarto. Coño, con el Valle Station. Te tenía por un blando. Y te has vuelto un hijo puta, ¿sí? A la chita callando. Blasquez, España nos llama. Defendamos la bandera, que el futuro nos espera y la leche se derrama. Año 2114, bienvenidos a Reusmar, ciudad del reposo eterno, aquí todo es nuclear. Tarragona ya no existe y aquí solo hay una ley,
Se ha pirado hasta el alcalde, las que escope el nuevo rey. ¿Queréis saber qué ha pasado en esta anciana ciudad? Elecciones de las que escondí la verdad. Ha petado la petroquímica que ha arrasado con todo el camp. La radiación se ha escapado, esto es peor que Vietnam. Sobreviví a la hecatombe y alguien me dijo, ¿lo veus? De Salou a Tarragona se ha salvado solo Reus. Y entre toda esta miseria hay alguna anomalía. Se ve que el nuevo alcalde es Ariel Santamaría. En el campo ha habido cambios. Tarragona no es ciudad. Los de Reus nos han comprado. Somos su comunidad. Las que Escop no está solo, porque aquí hay alguien más. Yo limpio barro y recojo la mierda de los demás. Yo no maldigo mi suerte, porque de verde nací. Nosaltres som els habitants del que era Tarragona. Tothom ha fotut al camp, menys aquestes velles zones. Ai, ves tu, quina desgràcia tenim amb aquests aments, que ara sempre se'ls empalma la cigala fluorescent. I és que res no pot amb nosaltres, som uns zombis delinqüents, que ens mengem la carn humana. Mira, no tenim ni dents, ni la fi del món ens mata. Només volem los cervells, perquè passi el que passi, quedarà de mas i vells. Basta ya silencio, coño, soy el brazo de la ley. Blasquezco cuenta la historia, de este sitio soy el rey. Y ahora todos para casa, fuera la zona común, cada uno pa' su tumba o sus mando pa' Cancún. Tarragona ya no existe, bienvenidos a Reusmar, ciudad del reposo eterno. Aquí todo es nuclear. Tarragona ya no existe. Todo es nuclear. Bienvenidos a Reusmar. Todo es nuclear. Ciudad del reposo eterno. Todo es nuclear. Aquí todo es nuclear. Todo es nuclear. Fixeu-se la meva zombi! Quina llufa s'ha fotut! De tan podrida que estava, m'ha fet perdre el taüt. ¡Atenta a la concurrencia! No quiero oír ni un suspiro. Y al que mueva un solo hueso, lo mismo le pego un tiro. Si colgáis en internet vuestras putas discusiones, los de Google en la red os cortarán los cojones. Con la webcam de mis huevos conectados en la nube,
Os puedo dar por el culo sin que sepáis quién lo sube. ¿Te recuerdas de 100 años en la Diada Nacional? Empezaste con la V de Gran Vía Diagonal. Y ahora, un siglo más tarde, tu misma tataranieta aún pide la independencia y van por la quinta Z. Que esto sigue siendo España. Y vuestras manifestaciones al gobierno de mi patria le sudan los dos cojones. No me toquéis los fusibles ni enviéis tuit de protesta. Que ahora la ley va al revés. Se mata y después se arresta. Hay que mantener el orden hasta en las redes sociales para acabar con terroristas y con monjas radicales. Que aquí manda la derecha que Pablo Iglesias fundó. Empezó siendo de izquierda, fue popular y creció, se fue llenando de mierda, se hizo facha y gobernó. Y ahora los que estén sin vida que me despejen la zona. Coño, Blasquez, Tarragona fa pudor almeja podrida. ¡Que sus larguéis os he dicho! Mira que yo soy un bruto. Cada uno para su nicho, aquí mismo se ejecuto. Blasquez, ja no ens pots matar. Som cadàvers ambulants. I per molt que s'amenacis... No marxem ni amb Silit Bank. És que som com el Peret. Porque salís de la tumba. No, perquè fins i tot morts cantem i ballem la rumba. No estamos muertos, estamos de parranda. No estamos muertos, estamos de parranda. Si no em treus aquests zombis y no hay turismo en verano, te voy a sacar las pilas y te venderá un rumano. Solo hay una manera de hacer andar a esta gente. Con un arma muy antigua que acaba con cualquier mente. ¡Ave Shakira purísima! ¿A quién hay que liquidar? Pues ya ve, padre, a unos zombies que no obedecen a nada. Mare de Déu de la tablet! Deixeu a un professional. Jo acabaré amb aquests zombis, però et costarà un dineral. I vull que em portis turistes a la disco catedral. Prefieren la disco Totem, que es mucho más ancestral. Que estos són tarragonins, però dels de tota la vida? Això indica l'ADN i la pudor insecticida. Doncs màxima intensitat, que si són de Tarragona seguríssim que funciona. Bravo, Blasquez! Tarragona per fi ha desaparegut. Ets l'alcalde de Reusmar? Sí. Venia a cobrar un rebut. És d'aquell deute contret per l'antiga Tarragona, d'uns jocs del 2017 i d'un pàrquing de segona. Ai, collons de ballesteros. Abans de tancar el partit i desintegrar-se per sempre, va gastar el que no està escrit. Pasarán 500 años y aún seguiremos pagando. Si Tarragona no existe, ¿pagaremos hasta cuándo? Sí, no. Vende esta mierda a los chinos y larguémonos volando. Santa Tecla gloriosa, mare dels tarragonins, què hem tingut avui per dinar? Toca! Per on? Fins que aguanti la memòria mantindrem les tradicions que representen la història com us pesen los collons. 500 anys documentats
gent i els bons consells del ball de dames i vells, del ball de dames i vells. Llargament hem tocat viure sense perdre mai l'humor. Banquet te fa riure com un pet a l'ascensor. Centenars de comediants recitant poques soltades han tocat durant anys milers de calces pixades. Segueix la gent i els bons consells del ball de dames i vells, del ball de dames i vells. Naltros ens sentim hereu d'aquesta mostra profana. Per això se'n fotem d'arreu i mos caguem en qui mana. Si et fem riure, collonó, perquè el que riu s'allibera. Però si creus que som uns bruts, ai, si et rebenti l'ullera.